Litotúria patrocina l'Orache. Bon dia. Els núvols avui no són tan compactes com és ahir. També tenim presència de núvols baixos a la meitat sud de la comunitat, però també hem tingut ullades de sol, que això ha fet que també durant la nit els núvols no foren tan compactes i baixaren les mínimes. Bonica l'eixida del sol avui en moltes zones de la comunitat, amb presència d'aquesta barreja de núvols baixos, també amb núvols alts, que es podien veure en les fotografies anteriors, on està de Sueca, Beneixama. El sol s'obria pas a través d'aixòs núvols baixos. Veiem aquesta imatge de Cullera, la mar una miqueta alterada, fruit d'eixe vent de llevant que bufa amb ratxes moderades els últims dies, però que anirà perdent també força de cara a les pròximes hores, però especialment de cara al cap de setmana. Així tenim el centre de les baixes pressions, situat entre el nord de Portugal i Galícia, envia aquesta franja de núvols que, tot i que pugui aparèixer una miqueta aparent, són núvols alts, núvols que van trencant-se conforme calfa el sol i que no deixaran precipitació. En l'ampliació, en el canal visible, veiem aquesta barreja entre núvols alts i núvols baixos, els núvols baixos més abundants a la meitat sud de la comunitat, més trencats a les comarques del nord de València, a les comarques de Castelló, i aquests núvols alts que entren des de l'interior. Les temperatures mínimes d'esta nit han baixat lleugerament, la més baixa, un grau que han tingut de temperatura mínima fredes a la tinença de Benifassà, d'ahir passem als 3 de Vilafranca, els 4 del Toro de Morella, 5, 6, 7, 8, 9 graus les comarques més interiors, tant de Castelló, de València com d'Alacant. A les comarques centrals, temperatures entre els 10 i els 12 graus, i en punts de la costa les temperatures han baixat 2-3 graus respecte a les d'ahir. Les més altes les trobem al litoral sud de València, al litoral d'Alacant, on el cel ha estat més ennuvolat i això fa que les temperatures no baixaren des 14 o des 15 graus. Demà, en principi, està previst que comencem el dia amb presència de núvols més abundants al litoral de València, d'Alacant. No descarte algun ruixat, alguna precipitació de caràcter dèbil en punts de la Safor o de la Marina. El vent encara bufarà amb ratxes moderades de llevant, especialment a la zona marítima de València i d'Alacant. De vesprada quedarà mar de fons, però el vent apenes donarà ja ratxes moderades al litoral d'Alacant i tindrem presència de núvols a la meitat sud de la comunitat valenciana, on les temperatures no patiran canvis, però potser pugen lleugerament a les zones de més al nord, on farà més sol. Unes temperatures que, si fa no fa, quedaran en els valors d'avui, les més altes situades al voltant de 20-21 graus en zones de litoral, ambient fresquet per la nit en zones de l'interior, temperatures de 0, 1, 2, 3 graus, i a les comarques centrals temperatures les més altes al voltant des de 10 graus. Dissabte encara quedarà una miqueta de vent de llevant, especialment al sud. Acumularà alguns núvols a les zones litorals i prelitorals del sud de València, d'Alacant. A partir de migdia s'imposarà el sol i pujaran les temperatures. Diumenge també tindrem presència en començar el dia en les zones més costaneres. Farà sol al centre del dia i les temperatures no patiran canvis o tendiran a pujar. I atenció, perquè dilluns començarem la setmana amb temperatures més altes, però amb possibilitat de ruixats de vesprada i tronades a les zones de muntanya de l'interior. Per tant, per davant, uns dies d'oratge variable amb alternança de núvols i clars, però amb poques precipitacions. Litotúria ha patrocinado l'oratge.